A alguns, la crisi de la construcció els ha portat beneficis. Aquest grup de nois han trobat en aquest solar sense edificar de Malgrat de Mar una bona pista per a practicar el BMX Dirt Jump. Se l'han fet ells mateixos, pal en mà, però diuen que l'ideal seria tenir-ne una de municipal on hi poguessin practicar lliurement, de manera més segura i sense que la policia els cridés atenció. Fins i tot van demanar-ho a la taula de joventut que es va celebrar fa uns 15 dies. A Premià de Dalt hi ha un que és bastant bo i tenim que anar allà per disfrutar dels salts i tot. I com no ens deixen avui anar allà, doncs venim aquí. Era molt jove, que era bastant gran i ho podíem fer servir. Però si anàvem a un altre lloc, la policia no ens deixava i ens fitxava i tot això. Els agradaria tenir un equipament similar al que ja hi ha pels skaters al Parc Francesc Macià. A la pista d'esquate intentem entrar, però sempre ve el seguretat del parc allà i ens fot fora i diu que ens multarà la pròxima vegada que entrem i tot això. No hi ha res. El BMX porta associat una estètica i un tipus determinat de bicicletes. Per poder practicar-lo, però, el bàsic és ser un bon esportista. Cal agilitat, determinació i moltes hores de pràctica. S'ha d'entrenar molt perquè, per exemple, jo ara m'he caigut perquè hem fet la rampa malament i tenim que saber com fer la rampa i tot, i tens que tenir pràctica i tot, i portem molt de petit.